No són uns ocells qualsevol, són coloms missatges i amb aquestes ales han recorregut centenars de quilòmetres. Ara es preparen per una prova complicada. Els amollaran des de Melilla i hauran de tornar a Mallorca. Aquí anellen els exemplars, els controlen i els identifiquen abans de la competició. Alguns ja venen molt entrenats. Como un niño pequeño cuando empieza a andar. Primero sueltas pequeñas, después más kilómetros, más, hasta la península, fondo, gran fondo, en fin, etcétera. Amb un llarg historial de premis, els coloms missatgers de les Balears són dels més apreciats d'Europa. De fet, la Federació Balear de Colombofília es va crear l'any 1919 i compta amb 600 socis i 26 clubs. Hi ha 500 coloms registrats que són capaços de tornar a casa, encara que estiguin a milers de quilòmetres, tot un misteri de la natura. Se creuen si pot ser que tenen cristalls de magnetita en el bec i s'orienten pel magnetisme de la Terra, pel Sol, no se sap molt bé els motius per s'orienten. El que sí és que són uns animals extraordinaris, els amollen a llocs de 700 quilòmetres lluny de casa seva que no han estat mai i són capaços de trobar rumb i tornar a casa. A nit van col·locar tots els concursants en aquest camió direcció al sud d'Espanya. Bon viatge i bon vol.